havia un home que li diuen Colau. Li passava un gran xasco i en un barranc cantava un grillet. I ell anava cotet que cotet, si era blanc o negre. I a la xica li picava el pebre, li dia a sa mare. De pensar en la quinta mascla i busquem una xica. Sigue lletja o bonica, que totes són bones. Va lliurar de la quinta i a tots els homes. I la més xicoteta, i sa mare li dia, calla, murciano, que la quinta d'ara no és per als nanos i tu estàs trencat. Coixolle perut i descotiflat i te cau la baba. Pareixes una gaita esclafada i en el cap racut. De la tinya que havies tingut i en les cames tortes. Pareixes un gaiato quan li peguen voltes. I la més xicoteta calla i escolta. I li diu a sa mare, vostè està loca, no té enteniment. Només fa que fer riure a la gent, això és un desastre. Totes les culpes li donen i al pobre padastre. Ai, sí,